Ja és possible anar des del port de la Savina fins a Ses Illetes seguint aquest carril bici. Comença en aquest punt i arriba fins al camí de Seguia, només apte per a ciclistes i vianants. Termina aquí y luego continuar el trocito este de ahí de la playa. Lo que hay ahora es más probablemente más funcional porque antes había que atravesar la carretera. Molts dels visitants desconeixen aquest camí i circulaven amb la bicicleta per la carretera principal. Amb aquesta ruta poden arribar a la platja i circular de manera més segura. D'aquesta forma utilitzin un camí que fins i tot és més directe que la carretera i ja va tant de trànsit de la nostra xarxa viària. Els lloguers de vehicles noten com cada cop més els turistes s'interessen per moure's amb la bicicleta. Hi ha gent que em demana si tenim sempre els mapes amb les rutes de bici, que sí que busquen les carreteres que tenen els carrils i aquestes coses, i és cert que Illetes són 2-3 quilòmetres, no és molta distància, per tant la gent sí que hi va. Aquest carril bici s'inclou dins les obres de remodelació que s'han realitzat al port de la Savina i busca incentivar la mobilitat sostenible.